Un cop es va obrir la matrícula, es van poder inscriure nens i nenes de 3 fins a 12 anys. Es van fer grups tancats, com en un casal d'estiu, classificats per edats i amb monitors, alguns d'ells voluntaris provenents d'un cicle de grau superior del taller Ginebró. A diferència del Parc de Nadal, que el Poti Poti va organitzar els dies 30 i 31, la fira només va funcionar de 10 a 1 per als matins. Es van programar diverses activitats lúdiques ubicades a diferents espais. Els jocs recreatius i els estratègies van fer el vestíbul i el joc motrius a les pistes. Una de les activitats que més va cridar l'atenció als més petits va ser la de fabricar-se un joc fent manualitats. També durant aquests dos dies es van programar altres activitats com sortides al centre cultural per veure cinema infantil.